Espera, ¿sí? Ah. Vale. Jo som en Miquel Benrell, som de la finca Sant Son Carbó, de Campos, i bueno, tenim a darrere na la única, la Silver, que enguany ha estat la campiona d'aquesta mostra morfològica. I per nosaltres és un orgull per haver fet campion d'aquesta mostra, no oficial, però és tot un orgull per haver guanyat. I per què creus que ha guanyat? Crec que ha guanyat principalment per Breguer, perquè té molt bona estructura lletera, i llavors té el cos que és molt bo, té el cap i les cames i la costella que és molt arquejada, és un gran animal i ha fet mereixedor de campiona, som a campiona d'aquesta mostra. I com se celebrarà aquest premi? Pues, així com puguem, amb feina, perquè és que no ens podem aturar molt nosaltres ho celebrem fent feina.